Ei, sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sí, ei, provant. Sí, provant. 1, 2, 3, 4. Sí, ei, millor. Potser no anar? Ara. Hem vingut els dos grups de primer d'ESO, de primer A i primer B, i us volem dir que hem patit molt fent el projecte perquè ens ha costat al principi, ens sentíem poc segurs, però al final estem molt satisfets i molt contents d'haver-hi participat perquè no ens esperàvem que el resultat fos aquest. I almenys com a professora de català tenen tota aquesta part amb molt bona nota. Venim del Miquel Tarradell, som la classe de primer. Diuen que som molt moguts i en realitat som collonuts. I si hores a TikTok estàs, més engañas a xamer de braç. Ara em sembla que molt la pena amb la teva actitud masclista et faran fora de la pista. Volem gent que mori! No! Gent que controli! Volem gent que mori! No! Gent que controli! Soc la Núria, soc la professora de català de l'Escola Sant Felip Neri. Molt contenta d'estar aquí, moltes gràcies a tots i totes. Tercer és també espectaculars, ara veureu. 2022. Sant Felip Neri, enhorabuena. Aquesta és la literatura catalana que s'inicia ara la mitjana. 700 anys més tard, Sant Felip Neri a teu costat. Aquí comença el nostre rap. Quan aquí he trobat l'origen del català, les dominies d'Organyà, primer text en català, també n'hi ha. Por mi ho dic com aquesta dutxa, perquè els que són parlants puguin viure en pau, ja! Família noble, amic del rei i important al poble, de tot hacia la paret, Jesucrist invagada. Des d'aquell moment escriu històries destacades. El teu objectiu és evangelitzar, convertir i educar en la religió cristiana. El poeta entusiasmat, autor de lliri entrecat, li encantava l'amor carnal i retornava la lírica medieval. 700 anys més tard, Sant Felip Neri al teu costat. Aquí acaba el nostre rap. El nostre rap parla sobre l'adolescència. Hem fet un treball en grup supergran i ens ho hem passat molt bé fent aquest rap.
vam escollir aquell tema perquè és un tema que engloba molts aspectes de la nostra vida i creiem que estem en la millor època de parlar sobre això, ja que estem vivint aquesta època d'adolescents. Em pregunto si tinc algú al meu costat, però amb ningú jo em junto i jo sóc amable i ja està. No tinc ningú al meu costat, el que sento és soledat. Gestionar tot això és difícil de fer, però tenir-los és més divertit. Durant l'adolescència i amb els canvis per les emocions, sense manya, no. I és que ja són del darrere i em fa vergonya parlar-li de qualsevol manera sense que ella a mi m'agradi. Podria estar a la festa. El meu cos s'accelera quan passa per casa meva i és que sento encantada. Yo, yo! Deixa'm ser jo, una persona per manipular, això no és mal. No tenir por a la vegada, amor, ja no saps ni idea. De totes les vegades que ens has humiliat, de totes les vegades que tu l'has cagat. El respecte és essencial. Si vols que t'escoltin, hauràs d'escoltar. Si vols que et respectin, hauràs de respectar. Si vols que et respectin, hauràs de respectar. Tu a mi em manipulaves, em controlaves i quan jo et parlava, tu a mi m'ignoraves. Deixa'm en pau, surt del meu costat, estàs oblidat. 3, 2, 1 i el respecte és essencial. Si vols que t'escoltin, hauràs d'escoltar. Si vols que et respectin, hauràs de respectar. Si vols que et respectin, hauràs de respectar.